meva mare, perquè m'estiguera aquest per la vesprà, me ficava davant de la televisió a veure capítols de Cousteau durant hores i hores i hores i hores. I la veritat és que, en lloc de revelar-me això, el que era estava al·lucinat. Quan puc començar a fer-me el meu somni realitat va ser quan vas guanyar alguna cosa de diners. Va fer-ho, perquè a casa no es podien permetre el luxe de ara vaig a fer un curs de busseig, a veure si el xiquet és el que li agrada, o vaig a fer un curs de vela, o això no podia ser en casa. Les vacances d'estiu anava a una fàbrica de mobles a ajudar i a agarrar alguna cosa de diners, els que vaig invertir en el meu primer curs de busseig. Vaig donar-me compte que era el que m'agradava i volia dedicar-me a això, seria tancar el cercle. I bueno, en un d'aixòs caps de setmana que vinc a ajudar en l'any 2009, me plantegen si vull fer-me càrrec de l'escola. I els dic que sí, que estic emocionat i que és el meu somni que se faria realitat. Soc Rafa Rocha, soc de València, visc en l'Eliana 18 anys, soc entrenador d'instructors dins d'un centre busseig, Javier. Pensava que ja estava tot fet, però me quedava molt per fer. Com donar bé les classes, com promocionar el centre busseig, com agarrar més volum de bussejaos de València. Dins de les coses que volia fer eren les accions de protecció del hàbitat marí i retirar plàstic, botelles, residus. També inculquem el respecte a la vida marina. Les persones que es comencen troben que l'aire que dona el regulador és com forçat i la primera experiència és rara. Però als 5 minuts uno s'ha oblidat totalment del soroll, de la respiració i de tot i està disfrutant. És el més paregut estar en l'espai, el no tindre la gravetat, el no estar en contacte en terra. A més, aquestes criatures i aquest medi és totalment diferent. Cada inversió és com un viatge. Jo recomano a tot el món que no ho ha provat agarrar un equip i ficar-se a la vida, que és l'experiència més espectacular que poden experimentar i la pau més impressionant. M'agradaria poder continuar bussejant, si no a nivell professional, a nivell particular, fins que el cos aguanti.